Imatges avui, com no pot ser d'altra manera, d'aquest temporal de demades del sud de Mallorca, aquesta ponentada significativa i important que ha deixat onades superiors als 7 metres a la boia de Mahó, superant els 6 metres en el cas de la boia de la Dragonera. També en cots de vent, després els repassarem, que han superat els 100 km per hora. Des de la colònia de Sant Jordi anem cap a l'altra banda de Mallorca, cap al nord-est de la Talaia Freda, de les muntanyes d'Artà, 560 metres. Aquesta era la situació, amb un cop de vent màxim en aquest indret que arribava als 114 km per hora a la Tudosa. I acabem aquest repàs d'imatges en el cas de Puerto Colón, també cap al llevant de Mallorca. Fixeu-vos, en aquest cas, a recer d'aquest vent de ponent, de totes maneres, dins la mateixa badia de Puerto Colón teníem aquesta situació marítima un poquet moguda, amb aquests cels avui en general tapats. Ja ho veiem, aquesta situació avui marcada per aquesta ponentada, un vent que ha fet pujar també la temperatura, ara mateix amb valors que de manera puntual superen els 20 graus. Anem a veure les fotografies que mostren aquesta sortida de sol bastant acolorida arreu de les illes, amb aquests núvols mitjans, fixeu-vos que es veien des de diversos indrets de la nostra geografia, en aquest cas des d'Esporles també, amb qualque núvolet baix, i en general una jornada marcada per aquest núvol prim, núvols mitjans, en general amb poc sol, fixeu-vos en el cas de Solla, que estem dient bastant tapat, i que vam amb aquesta imatge d'Escorca. Repassant aquests cops de vent, ja ho deim, protagonistes avui, amb un cop màxim que fa poc més d'una hora s'ha donat en el cap de Formentor, amb 142 km per hora, i és el rècord de vent d'aquest any. Aquest valor, que ja ho deim, el que vam de veure fa no res, com deim, aquest 114 a Tudosa, superant el 100 a Fàbia, i a les zones urbanes destaquem aquests 84 de Montuïri, en el cas de Mallorca, i superant els 70, tant a punts de Menorca com també a punts d'Eivissa. Bé, la previsió d'aquest vent per aquestes pròximes hores, ja ho deim, poquet a poquet anirà encalmant aquesta situació. De moment, avui ara baixa encara amb aquests colors vermellosos, però a partir de nit i sobretot durant la matinada tindrem aquestes tonalitats més grogoses, taronges, per tant, anirà disminuint aquesta intensitat i sobretot a partir de demà hora baixa, de totes maneres, encara tindrem aquests cops moderats. Bé, quina és la situació ara mateix? Anem cap a Andratx, amb les càmeres en directe, i podem veure aquest cel tapat, fixeu-vos, aquesta càmera embrutada per aquesta mateixa sal de la mà, aquest temporal significatiu en aquest indret del ponent de Mallorca. Anem cap a Son Serra, aquí, amb una situació marítima tranquil·la, amb aquests vents de l'oest, i fixeu-vos, aquesta temperatura de 20 graus ara mateix. Anem cap a Formentera, també marcada aquesta situació pel vent, fixeu-vos com es pot veure perfectament aquesta ponentada de 7 graus, i anem cap a Santa Eulària, que vam a Eivissa, amb aquest repàs d'aquest mateix casta de cel, de 8 graus de temperatura en aquests moments. Comprovem les imatges del satèl·lit Meteosat, imatges que mostren aquesta jornada en general de cel tapat, però ja ho deim, són núvols en general poc significatius que no deixen ni deixaran precipitació. Mapa de barri previst per demà, destaquem, com dèiem ja, que aquest vent començarà a afluixar, de totes maneres encara tenim aquestes línies i sobres relativament juntes, per tant, no encalmarà del tot aquest vent, i per demà passat, per diumenge, sí que tindrem una situació ja de més tranquil·litat. Així, per tant, previsió per avui cap vespre, marcada en general per aquests cels bastant tapats arreu de les illes, temperatures més elevades que les d'ahir, i el que dèiem encara amb aquest cop de vent que bufaran de manera forta, situació marítima complicada. Per demà, vent moderat, ja no xerrarem d'aquest cop tan fort ni molt manco, i més estones de sol, temperatures semblants a les d'avui, mateixa situació en el cas de Mallorca, el cel s'anirà destapant i aquest vent que bufarà com a molt en cops moderats, i en el cas de Menorca també, jornada en general amb bastant de sol i temperatures que no canvien. Per diumenge, situació de tranquil·litat, sí que hi haurà qualque núvol més, però en general xerraríem d'un diumenge tranquil, vent fluix en qualque cop moderat, de llebeig, i per demà, com dèiem, aquesta situació marítima, encara amb aquests vents que bufarien arribaran a força 4, però no passarà d'aquí.
Doncs ja davant de previsió, la pròxima setmana començarem amb tranquil·litat, però sí que els darrers models ens indiquen que podrien arribar canvis a partir de dimarts, ho anirem seguint, però sí que entre dimarts i dimecres les previsions són que es torni a inestabilitzar i tornarien les precipitacions. Aquí ho deixem, bon cap de setmana.